El Club Banyoles Slot va posar a punt i final aquest diumenge passat el campionat infantil del 2023 amb la disputa de l'última de les tres curses programades. Una trentena de nens, nenes i joves des de primer de primària fins a quart d'ESO han pres part de mitjana en cadascuna de les tres jornades, el que fa que els organitzadors en facin un balanç extremadament positiu. No, la veritat és que molt bé. Estem molt contents en quant a participació, perquè a la primera cursa van ser 28 participants, a la segona 38, i en aquesta estarem per sobre els 25-26 perquè correm per edats i hi ha uns horaris marcats en funció de l'edat, no? Ara han començat els més petits i per tant pot ser que encara vinguin participants que no estan preinscrits, no? Per tant ens mourem entre els 25 i 30 participants. Des de fa temps, una de les prioritats de l'entitat ha estat la de difondre el món de l'eslot, que en els darrers anys ha perdut empenta, i oferir-lo com a alternativa de joc i d'oci entre els més joves, davant el protagonisme cada vegada més important de les noves tecnologies i de tot allò que està relacionat amb el món virtual. És això, no? Doncs de donar una alternativa de joc i d'oci doncs, en els més petits, no? I que coneguin doncs, aquest món de l'escalestri, que poder ha quedat una mica... havia perdut una mica d'empenta en els últims anys, ja et dic, fruit molt doncs, de les noves tecnologies, realment, no? Per això una de les propostes era aquest campionat infantil, que l'any passat es va recuperar amb un format molt més modest, d'acord amb la situació del moment en què el Banyoles Slot tot just feia els seus primers passos després de la pandèmia. Enguany, a petició dels mateixos joves que els diumenges a la tarda s'apleguen a la seu de l'entitat per córrer els circuits, s'ha donat una empenta definitiva al campionat infantil organitzant tres curses els dies 29 de gener, 5 de març i 16 d'abril. En cadascuna de les jornades celebrades, els participants han corregut dividits per categories en horari diferents. Primer ho feien els de primer a tercer de primària, a continuació ho feien els de quart a sisè de primària i per últim els de la categoria de primer a quart d'ESO. En tots els casos, el sistema de competició era el mateix i cada participant corria durant 5 minuts per cadascun dels 8 carrils i en funció del nombre de voltes efectuades al circuit es feia una classificació final. Per establir els campions de cada categoria, s'han tingut en compte les dues millors curses de cada pilot.